La Paeria de Balaguer ha contractat els serveis d'un tècnic especialista en l'objectiu que faci un estudi per definir com ha d'acabar sent el pont de Sant Miquel i mirar si és possible fer-hi unes voreres més amples. Segons el paer en cap, Jordi Ignasi Vidal, l'estretor actual de les voreres dificulta el pas de vianants, per la qual cosa cal trobar-hi una solució. Amb aquest objectiu s'ha adjudicat un expert en aquests temes la redacció d'un estudi per saber si és possible habilitar dos voladissos, un a cada costat del pont, i permetre així ampliar les voreres. Després de la retirada de les antigues proteccions de separació entre el vial rodat i les voreres al pont de Sant Miquel, l'any 2017 es van instal·lar les biones per garantir la seguretat dels vianants i també dels vehicles. Des d'aleshores no s'ha produït cap més accident de trànsit en aquest pont, abans n'hi havia hagut fins a 28. La Paeria va ser l'encarregada de treure les antigues proteccions i carreteres, de qui depèn aquest tram urbà de via, ja que forma part de la carretera C12, va ser l'encarregada d'instal·lar la biona. Ja es va dir aleshores, però, que aquesta no era la solució definitiva, a l'espera que aquest tram de via i també el carrer Urgell siguin municipals, cosa en la que continuen treballant des de la Paeria.